Maria de Solem, Solesme. Buenos días. Hola, bon dia. ¿Me oís? Sí. Sí. Bon bien, buenos días. La verdad es que no sé... S'ha sentit la música? No, no sóc conscient que sentís la música. Se sentia la música? Sí que se sentia, sí. Sí? Sí, sí. Però jo no veig les persones. Bé, doncs bon dia, buenos días. Damos inicio a la jornada de formación. Bienvenidos, bienvenidas a todos. Bien, esta jornada de formación surgió a raíz de... del último receso en el que nos acompañó Josep Otón, en el que su nos ponía en el marco del receso, ¿no? Que compartimos, pues la figura de Simone Weil. Y entonces nos a la comisión de formación y en general por petición popular, digamos. Pensamos que era buena idea dedicar una jornada de formación a la figura de Simone Weil y por eso hemos vuelto a contar con Josep Otón, que nos introducirá en la figura de Simone Weil, una persona a la que bueno, le marcó tanto el periodo que le tocó vivir en el periodo de entreguerras y después en la Segunda Guerra Mundial, el papel también en la Guerra Civil, su proceso de conocimiento de los movimientos obreros cristianos, su relación con la JOC en particular. Daríamos inicio con una pregaria que nos está previsto que compartáis pantalla. Ahora no recuerdo quién es la persona que compartía pantalla para... ¿Ets tú, Ángela? Vale. Comenzo yo en la parte de la pregaria, me refiero. No, no, debe ser la comisión de formación, ¿no? Daríamos inicio a la pregaria y después... comenzo la pregaria. Y después sería Elena, responsable de formación, quien nos introduciría el acto. D'acord. Nos presentaría Josep. Vale. ¿Em sentiu? Sí, sí, sí. Vale, doncs vaig a llegir la pregaria, que és un text de la pròpia Simone Weil, sobre la seva experiència amb el Pare Nostre. Hasta el mes de septiembre pasado, nunca en mi vida había rezado, ni siquiera una vez, por lo menos en el sentido literal de la palabra. Nunca había dirigido en voz alta o mentalmente una palabra a Dios. Nunca había pronunciado una oración litúrgica. El verano pasado, estudiando griego con Gustav Thibon, un amigo propietario de un viñedo, preparé para él una traducción literal del Padre Nuestro en griego. Habíamos hecho el propósito de aprenderla de memoria. No creo que él lo haya hecho, y en aquel momento tampoco yo. Pero algunas semanas después, hojeando el Evangelio, me dije a mí misma que dado que me lo había propuesto y era algo bueno, debería hacerlo. Y lo he hecho. La dulzura infinita de este texto griego me arrebató de tal modo que por algunos días no pude dejar de recitarlo dentro de mí continuamente. Una semana más tarde comencé a trabajar en la biblioteca. Cada día recitaba el Paternoster en griego antes de comenzar el trabajo y lo repetía muchas veces mientras estaba en la viña. Desde entonces me impuse como única práctica recitarlo cada mañana con atención absoluta.
Si mientras lo recito mi atención se desvía o se adormece, aunque sea solo mínimamente, vuelvo a empezar hasta conseguir una atención absolutamente pura. Me sucede a veces de querer repetirlo otra vez por puro deleite, pero lo hago solamente si el deseo me impulsa. El poder de este ejercicio es extraordinario y me sorprende cada vez. Cada día supera mi expectativa. A veces ya las primeras palabras arrancan mis pensamientos de mi cuerpo y los transportan a un punto fuera del espacio donde no existe ni perspectiva ni punto de vista. El espacio se abre. La inmensidad del espacio ordinario de la percepción es sustituida por un infinito a la segunda, a la tercera potencia. Al mismo tiempo, esta infinidad de infinito se llena de extremo a extremo de silencio. Un silencio que no es ausencia de sonido, que es objeto de una sensación positiva, más positiva que ningún sonido. Los ruidos, si existen, me llegan solo después de haber atravesado este silencio. A veces también, mientras recito, o en otros momentos, Cristo está presente en persona, pero de una presencia infinitamente más real, más impresionante, más evidente y más llena de amor que la primera vez que me tomó consigo. Doncs, si us sembla, passo a presentar la jornada. Tal com ha dit el Santi, des de la comissió de formació, després del recés del febrer, vam intuir que hi havia molta gent interessada en acostar-se més a la figura de Simone Weil. Ens va semblar que això podia encabir-se perfectament en la formació bàsica del militant i, per tant, ser la segona jornada de formació d'aquest curs. Li vam proposar al Josep Oton que ens ho fes. Immediatament va dir que sí, la qual cosa li agraeixo molt. Ha estat sempre molt, molt accessible i molt disponible. El Josep és un... ...institut de Ciències Religioses de Barcelona. Ha escrit força llibres i ha realitzat... El moderarà l'Anna Checa, també de la comissió de formació. La manera de demanar la paraula, podeu fer-ho a través del xat, formulant la pregunta allà, o el comentari, o bé aixecant la mà. I si no hi ha res més, jo ja li cediria la paraula al Josep. D'acord, bon dia a tothom. Pues sí, quan em van... convidar a fer el recés de fa uns mesos i em van demanar un text, vaig preparar un text sobre Simone Weil i llavors vaig dir, si algun dia voleu saber-ne més, penso que és un personatge molt interessant. Ara hem llegit un fragment d'ella on explica l'experiència del Pare Nostre i hem sentit també música de Gregorià de Solesmes. Les dues, és molt important aquesta música per ella, després ho comentaré. I volia comentar tres coses sobre això del Pare Nostre, abans de començar a explicar qui és Simone Weil. La primera cosa és, ella se li dona aquesta experiència espiritual, mística, diguem com vulguem,
treballant. Ella treballa a la Barema. Ella havia treballat primer com a obrera i en aquells moments treballava a la Barema. I ella no separa espiritualitat de treball, sinó que ho integra. Ella ve del món sindical, del món del treball, de la lluita obrera, i quan té l'experiència religiosa, per ella no és una cosa separada, sinó que ho integra totes dues. Després, una altra idea que volia remarcar d'aquesta lectura que hem fet del text, del comentari del Pare Nostre, és quan parla de la plena atenció, del silenci, de la buidor, perquè ella, tot i fent referència a una pregària explícitament cristiana, que és la Pare Nostre, la seva experiència està oberta al que avui diríem al món de la meditació, al món oriental. O sigui, ella, les arrels, diguéssim, ella veu del pou de l'Evangeli, de la Bíblia i del cristianisme, però la seva experiència espiritual transcendeix al límit de les religions. Per tant, és una pionera del diàleg interreligiós. Per tant, és una pionera en molts aspectes. Vaig a compartir pantalla, si m'ho parlo. Suposo... Ah, sí, ja puc. Vale. Sí? La veieu prou bé? Es veu bé? Helena, es veu bé? Sí, sí, es veu bé, es veu bé. Perfecte. Vale. Bueno, aquí teniu una fotografia de la Simone Weil. Simone Weil és un personatge molt curiós. Aquesta és quan era molt joveneta. Aquí tenia 12-13 anys. Fixeu-vos, ella viu entre 1909 i 1943, per tant, viu la Primera Guerra Mundial, la crisi econòmica de l'any 29, viu l'ascens del nazisme i viu la Segona Guerra Mundial. Mora amb 34 anys, per tant, és una persona extraordinàriament jove. I tot i això va tenir una vida intensíssima i una producció enorme. La seva obra és amplíssima. L'estan publicant a Gallimard i té 16 volums, no? Són uns totxos així, i tracta de tot: filosofia, sociologia, història, economia, política, religió. Ara bé, l'obra de Simone Weil, ella no va publicar mai cap llibre. Tot el que tenim d'ella eren esborranys de conferències, articles de revista, cartes, notes personals, que es coneix amb el nom francès, Cahiers, poesia... té una obra de teatre, té dos grans assaigs. El que va passar és que un cop, quan va morir, al poc de morir, van començar a publicar. Van començar a publicar, el primer va ser Gustave Thibon, que és aquest senyor que era el propietari de la vinya, on ella va anar a baramar, que és un pensador catòlic, un escriptor catòlic, diguem, conservador. I quan ella va haver de marxar a l'exili, li va donar uns quaderns. I en aquests quaderns, el Gustave Thibon va agafar idees sueltes, les va agrupar en temes i va fer un llibre que el va titular La gravetat i la gràcia. Aprofito dir-ho perquè l'acaba de publicar Fragment en català. És novetat editorial d'aquesta setmana. Llavors, aquest llibre, el que va passar va haver una mena de terrabastall, perquè la gent que coneixia Simone Weil perquè era de la lluita obrera, etc., de cop i volta va descobrir una Weil que parlava de Déu, del cristianisme, de la gràcia, de la creu, i va quedar molt sorpresa. I molts catòlics, que clar, que tenien aquesta imatge de la Simone Weil, també. Aleshores, ella va publicar, ella no ho va publicar, ho va publicar el Gustave Thibon. Després, un dominic, el pare Perrin, va publicar un recull de cartes d'ella i assajos i va la titular En espera de Déu, Attente de Dieu, és Atentos a Dios, perquè en francès attente, podem veure això que és en espera i a l'atenció. I posteriorment, Albert Camus va publicar els llibres més socials. Va publicar L'enracinament, L'arrelament i tot un seguit de llibres. Aquests són els llibres que es van publicar d'ella, posterior. I aquí veiem llibres sobre la condició obrera, per exemple, Opressió i llibertat, escrits històrics i polítics, que són textos molt socials, molt de lluita política, molt de compromís, etc. I en canvi hi ha altres, com Espera de Déu, Intuïcions precristianes, Carta a un religiós, que parla més de la seva experiència espiritual. Jo soc d'història, vaig fer la tesi sobre ella és filòsofa,
Jo vaig fer la tesi des del punt de vista de la història, un aspecte molt concret. Llavors, l'explicació la faré, diguéssim, com una biografia d'ella, i explicant la biografia d'ella aniré intercalant elements del seu pensament, de la seva experiència religiosa i del seu compromís amb la lluita obrera. Ella neix a París. Per exemple, Bale, hi ha un problema amb Bale, que és que hi ha dues Simone Bale. No sé si això us sona. Hi ha una que era la presidenta del Parlament Europeu, que va ser ministra de Sanitat francesa i que, bueno, em sembla que va fer la llei de l'avortament a França. Vull dir, es diuen igual, però no són la mateixa. El cognom Bale, en realitat, és Weil, que és un cognom alemany, perquè els Bale provenien d'Alsàcia. Era una família jueva d'origen alsacià. Una vegada donant una conferència en una sinagoga, vaig parlar d'ella i amb una persona de sinagoga, un jueu, em va dir que és possible que el cognom Weil o Weil sigui Weils, el cognom Weils català, que eren els xuetes catalans que quan van ser expulsats doncs es van refugiar, i llavors el Weils català es va convertir en Weil en alemany i en Weil en francès. La seva família era benestant, aquesta era a casa seva. Era una família, el seu pare era metge. Ni ell, ni el pare, ni la mare eren practicants. Eren d'origen jueu, però no practicants. Ella se'n recorda d'una àvia que havia estat practicant, però ella va viure sempre en un ambient absolutament agnòstic. Un ambient benestant, però agnòstic. Ella és germana d'André Weil, aquest és el seu germà, que era matemàtic. Em sembla que el Santi és matemàtic, oi? I el germà era molt brillant. Va ser el fundador del grup Bourbaki. Els que sou de matemàtiques, el grup Bourbaki és un... Bueno, si de cas, després explicaré com va néixer aquest grup. Però era un grup de matemàtics. Per tant, l'André Weil, un matemàtic famós. I ella se sentia molt acomplexada. Ella, el germà era el noi, era el gran i era el de ciències. I la nena... la petita, i de lletres. Llavors, quan era petita, quan era adolescent, bueno, parla d'una depressió i tal. Ella sempre ha tingut una personalitat molt, molt inestable, molt, molt propensa a la depressió, molt propensa a obsessionar-se amb els temes, i alguns parlen de, fins i tot, bueno, això, de desequilibri. Jo ho comentaré més endavant. Ella va anar a estudiar a l'Institut Henri Quatrième. Aquí la veiem, tot de nois i ella l'única noia. Ella va anar aquí perquè volia estudiar amb un filòsof que era Alain, Émile Chartier, que era Alain, conegut com Alain. Aquest era un filòsof que era pedagog, filòsof, però sobretot era pacifista. I ella va anar a l'institut per estudiar amb ell i després va continuar els estudis amb ell a l'Escola Normal Superior de París. No sé si teniu... clar, què és l'Escola Normal Superior. L'Escola Normal era quan la Revolució Francesa, com l'escola a França estava en mans d'institucions catòliques, els revolucionaris van crear una institució explícita per formar professors d'una escola laica. Per tant, és l'emblema de la laïcitat francesa. Aquí el que estudiaven era pedagogia, o sigui, com ensenyar, i normalment estudiaven en altres llocs amb altres facultats, altres carreres, per exemple, filosofia. Per exemple, Pierre Villard, els que van estudiar a escola normal es coneixen com Normaliens, i doncs Pierre Villard era un, per exemple. I ella va coincidir a la Sorbonne, on estudiava filosofia, amb Simone de Beauvoir. I la Simone de Beauvoir, a les seves memòries, explica com va conèixer Simone Weil i com li va cridar l'atenció, perquè era un personatge com estrambòtic. I ella, amb ella, que era una Simone de Beauvoir, la va voler conèixer, no? I van tenir alguna topada. Però, quan van acabar la promoció, la Simone Weil va quedar la número 1 i la Simone de Beauvoir la número 2. Clar, Simone de Beauvoir pot ser un personatge pintoresc, però tothom està d'acord que era un geni. I que després ja veurem coses que diu el seu pensament que es va avançar molt al seu temps i que actualment bueno, doncs en resulta molt actual moltes coses de les que ella diu. I és una figura
que combina tres aspectes que són molt difícils de combinar o que no sempre es combinen, i que ella és un personatge que així ho fa. Es combina, d'una banda, una formació acadèmica, una formació intel·lectual brillantíssima, d'altra banda, un compromís per la lluita social, per la lluita obrera, pel pacifisme extraordinari, un compromís real, ja ho veurem, i aquesta persona que és d'ambient de la laïcitat francesa, que és atea o agnòstica, té una experiència religiosa. No es va voler batejar. Diuen que quan s'estava morint una amiga seva, jueva conversa, la va batejar, però diguéssim, aquest text que hem llegit del Pare Nostre, ella no estava batejada. Per tant, ella té una sèrie d'experiències amb el cristianisme sense haver estat batejada, en la qual cosa ens obre una espiritualitat, diguéssim, molt oberta. Una espiritualitat, diguéssim, on estem acostumats que és la institució la que genera la institució, la doctrina, la que genera l'experiència. Aquí tenim un personatge que s'obre a l'espiritualitat i d'una manera gairebé espontània, i d'aquesta manera després pot dialogar amb la doctrina, però parteix de l'experiència. Per tant, ella viu aquestes tres dimensions. El món intel·lectual, el món de compromís social i el món espiritual. I tots tres els viu des de l'experiència del compromís. És a dir, tot ho fa des de l'experiència personal. Ella critica Marx, diu que gran part del moviment obrer està fet per autors que no sabien ben bé que era un obrer, i ella, en canvi, vol, en cada vegada que hi ha un problema, ella hi és present, anant a treballar, quan hi ha un conflicte a Alemanya, etc. Ella hi és present, ella vol tenir experiència personal i directa, i segon, compromís. Ella té un compromís amb la realitat. No es desentén, no viu en les elucubracions mentals, ella viu amb un compromís en la transformació de la societat. Ella, tant la seva filosofia com el seu treball social com la seva experiència espiritual, tots tres coincideixen amb un compromís ferm amb canviar el món, en canviar la societat, en canviar les irregularitats d'una societat que ella va viure l'accés al 29, però ja des de que era ben petita ella tenia un sentit de la compassió molt gran. Quan la Primera Guerra Mundial, el seu pare va ser metge dels soldats de la guerra, va ser mobilitzat com a metge per atendre soldats. I ella s'amoïnava i li preguntava al pare què li passa a aquest soldat, i què li passa a aquest altre, i li feia regals pels soldats que el pare tenia. És a dir, ja portava la compassió i la lluita contra la injustícia o contra el dolor, contra el patiment, contra la vulnerabilitat, ho portava dins, des de ben petita. Va fer oposicions i va ser, que aquí diríem, catedràtica d'institut, és agregada, a instituts femenins. Clar, en aquella època hi havia instituts de nois i de noies. Ella la van enviar a diversos instituts de províncies, diguéssim, no? I a tot arreu va tenir molts problemes. Va arribar a estar a 5 instituts. Va tenir molts problemes perquè, clar, era l'anomenaven la Verge Roja, no? La Vieja Rouge, perquè no sabia, no es va casar, i en canvi era roja, no? Era el món obrer i tal. I això, els instituts, clar, els instituts, l'escola pública d'ara no és el mateix que en aquella època. En aquella època, a les escoles públiques podia estudiar poca gent i de cert nivell social, sobretot les noies. I aleshores tenia problemes amb els directors i tal. Feia coses com, per exemple, com era l'època de la crisi del 29, convidava els obrers a dinar en el menjador de l'institut, en la qual cosa els directors es posaven, les directores, no? S'esbaraven, no? Participava a les mobilitzacions, a les manifestacions obreres, la van voler treure, el cas va arribar fins i tot al Parlament de París, va haver una pregunta parlamentària de per què se la volia sancionar i canviar l'institut. Ella va escriure al ministre d'Educació i li va dir miri, prego un aclariment perquè sembla ser que he fet una cosa malament i jo no soc conscient de què he fet malament. Perquè jo sé que en l'exèrcit està prescrit com s'ha de saludar, com s'han de saludar els diversos comandaments. En canvi, jo se m'acusa
de que en una manifestació vaig saludar els obrers i jo no sé quina llei ho prohibeix. Li agrairia, senyor ministre, que m'ho especifiqui perquè així no ho tornaré a fer. Evidentment, no li va contestar el ministre i la van salvar les alumnes. Les alumnes van mobilitzar els pares van fer gestions amb la direcció, amb el ministeri i tal, i la van tallar. Les alumnes l'adoraven. Hi ha alumnes que han escrit llibres sobre la seva experiència amb Simone Weil. Fins i tot hi ha un llibre que són les lliçons de filosofia de Simone Weil, no? Perquè un alumne va agafar els apunts i els va publicar. Val, durant aquesta època, ella està molt amoïnada perquè Alemanya està pujant al nazisme. Com ara estem amoïnats, per això resulta tan actual, amb els populismes i tot això. Llavors, ella participa amb el moviment obrer, ella dona cursos de formació als obrers, els ensenya economia, filosofia, participa en tot. I ella, com és com d'origen alemany, ella tenia moltes esperances amb el moviment obrer alemany. I quan comença a veure que els nazis comencen a guanyar eleccions, s'esvera i diu com pot ser que les classes populars votin o com un sector o com es creguin, diguéssim, al populisme. I ella, sent d'origen jueu, se'n va anar a Alemanya. Se'n va anar a Alemanya, encara no manava Hitler, estava pujant a les eleccions, i arriscant-se, i va escriure tota una sèrie d'articles sobre quina és la situació d'Alemanya i per què pensava ella que estava passant aquest fenomen. No? Una altra cosa que deia és que va ser molt crítica amb la Revolució Russa. Ella va ser de les primeres veus crítiques des de l'esquerra en criticar el moviment soviètic. I fins i tot va escriure un article que es deia «Això és una revolució proletària?». I en aquest article deia el següent. Diu, a Rússia, amb la revolució que ha passat és que els han canviat els propietaris de les fàbriques. Les fàbriques ja no són dels empresaris, ara són de l'Estat. Però els obrers continuen igual d'explotats. Per tant, ella és, jo crec que s'anticipa Hannah Arendt. S'anticipa tot aquest moviment que després hem vist de crítica al totalitarisme, entendre el totalitarisme no com una cosa puntual perquè existeixen personatges com Hitler o Stalin, sinó que ella, també ell, després Hannah Arendt, detecten elements de l'organització social que es decanten cap al totalitarisme. I ella ho denuncia. Com denuncia tot això, el Trotsky va escriure contra ella amb un article, el Trotsky li va dir de tot, des de petita burgesa, de tot, i que extrapolava els seus problemes psicològics en el moviment obrer. Tot i això, quan Trotsky va tenir problemes a la Unió Soviètica, es van entrevistar. Trotsky va anar a casa seva i va estar parlant amb la Simone Weil. En tot aquest context, Simone Weil escriu un llibre que jo crec que és, que l'hauria de llegir tothom, que és Reflexions sobre les causes de la llibertat i l'opressió social. Ella diu que és la seva gran obra. Ho va escriure en 24 anys. No? Albert Camus va dir que era el millor llibre sobre el moviment obrer després del Capital de Marx. Ella fa una reflexió de per què hi ha opressió social. I analitza les causes i tal. Però ens diu, fins ara jo el que he fet, i tots els autors que han escrit sobre el moviment obrer, ho han escrit des de la teoria. Però cal l'experiència directa del que és el món obrer. I aquí és fonamental. Ella renuncia durant un temps a la seva càtedra de filosofia, d'institut, demana una excedència i se'n va a treballar en una fàbrica. Treballa a diverses fàbriques, treballa sobretot a tallers de la Renault i de l'Alstom. L'Alstom és la que fa aquests trens. I escriu uns diaris. Aquests diaris són una autèntica meravella perquè és tot un exercici d'introspecció de com se sent ella a la fàbrica, de com veu el món obrer, relata des dels accidents laborals, relata incidents, relata el seu abatiment profund de fer el treball
en cadena. En aquells moments ella va veure la pel·lícula Tiempos Modernos del Chaplin, aquelles escenes, no?, que es veuen els engranatges, les rodes, i com que l'obrer s'hi fica per allà. I jo crec que aquí és la seva gran experiència, perquè des d'un punt de vista, diguéssim, espiritual, viu als inferns. Ella viu al món de l'obrer, al món de la injustícia. Parla d'això, dels accidents, de que si a una noia se li enganxen els cabells a una màquina i li arrenca un tros del cabell. Bueno, relata coses, els capatassos, com les tracten, com els maltracten. I diu frases molt sospitoses. Bueno, molt, molt sospitoses, vull dir, amb una intuïció que fa sospitar que estan tenint alguna cosa, no? I que després ho veurem desenvolupat amb altres autors. Diu, clar, quan tu estàs allà, en la producció en cadena, no pots pensar. I clar, si no penses, estàs renunciant a ser persona. O sigui, comença a entendre el procés de deshumanització dels obrers en el treball de la fàbrica. Que després ho veurem en Hannah Arendt i altres autors, que és el mateix que passa amb els camps d'extermini, els camps de concentració alemanys, nazis. No? És a dir, quan l'ésser humà és despullat de la seva dignitat, és despullat de la seva identitat, que no sap què està fent allà, està posant un clau, un tornillo, però que no sap què està construint, i això el degrada. I quan està dient això, diu, potser en això rau la clau del nazisme. Perquè el que està fent el nazisme és donar a aquestes persones un sentit a la seva vida, un sentit fals, una estafa, un engany, però s'està donant un sentit. I nosaltres no som capaços de donar-los un sentit a la seva feina. I mentre no agafem els obrers i els fem revaloritzar, el que ara diríem l'autoestima, no?, la seva dignitat com a persones, seguirà havent-hi opressió. Perquè la clau de l'opressió és despullar la persona de la seva identitat, de la seva personalitat, de compartir-la amb una peça més de la maquinària social. I en el treball de la fàbrica, el treball en cadena, el fordisme, és evident com aquest obrer perd la capacitat de pensar. Ja no és l'artesà orgullós del seu ofici, sinó que és com una maquinària més, una màquina més. I això és la clau de l'opressió social. Si això us sona, per mi això és un antecedent que després serà Hannah Arendt amb La banalitat del mal, serà, per exemple, els estudis de Michel Foucault. Penso que des del punt de vista de la sociologia, de la sociologia del treball, de la sociologia de l'opressió, tenim aquí unes claus molt importants. El que passa que, clar, com a la Simone Weil la coneixem, o pel seu aspecte més religiós, a vegades aquesta dimensió del treball i de retornar la dignitat del treball doncs no la tenim present. No? I aquí, després, tota la seva vida, en els seus escrits, d'una manera o d'una altra, anirà parlant de la rellevància del treball. Llavors, demanarà això, que tothom treballi, que tothom faci treball manual, que les escoles hagin tallers per fer treball manual, que fins i tot la gent de professions liberals faci treball. Perquè ella ha vist com el treball degrada les persones, perquè és aquest treball mecanitzat, automatitzat, en el qual l'obrer no pot tenir res de creativitat, però això no li fa desvaloritzar el treball, sinó tot el contrari. I ella té tota una filosofia del treball, de la importància del treball i com el treball ajuda a l'autorealització de la persona i a entrar en contacte amb la realitat. I això ho utilitza des del punt de vista espiritual, en llenguatge cristià, o des d'un punt de vista més sociològic, o en les seves propostes sociològiques. Durant aquest temps a la fàbrica, ella té diversos accidents i patia unes migranyes tremendes, no? I constantment estava demanant baixes. Amb ella li van donar feina, va tenir la sort de tenir feina perquè coneixia gent i tenia contactes, no? Però en realitat no era una bona obrera, era molt, molt, molt maldestra, molt patosa, s'equivocava, l'arranyava, no sé què, se sentia humiliada, etc. I aleshores demanava constantment baixes.
finalment va demanar la baixa i els seus pares perquè deixés de pensar amb la fàbrica que veien que li estava destruint la seva salut, se la van portar cap a Espanya, va estar a Vilanova i va anar a Portugal. I a Portugal ella narra amb una carta al Pare Pagan, que després és aquest llibre que van ser parlat, En espera de Déu, en aquesta carta li explica que va anar a una processó a un poblet de pescadors de Portugal. Els especialistes han buscat possiblement un poble que es deia Poboa do Varzim, que seria una mena de Sitges nostre, que en aquella època era un poblet de pescadors i ara és un poble de, em sap que té un casino i coses d'un centre turístic. Sí. Però en aquell moment era un poble de pescadors i doncs ella va anar a una processó. Se suposa que era una processó de la Mare de Déu dels Dolors, aquesta seria la parròquia de la Mare de Déu dels Dolors de Poboa do Varzim, per tant, possiblement el que va veure eren imatges que sortien d'aquí, i va quedar, es va commoure. Es va commoure veure aquelles senyores portugueses amb una processó de la Mare de Déu dels Dolors, amb aquests camps de tristor, i es va sentir identificada. I aleshores va entendre una cosa. Diu, vaig entendre que el cristianisme és la religió dels esclaus. I avui els esclaus són els obrers. I jo sóc obrera. Per tant, el cristianisme ha de ser la meva religió. És a dir, ella entra en el cristianisme, ella entra en l'experiència cristiana per al món obrer. És a dir, la seva experiència obrera li fa entendre el que és l'esclavatge, perquè els obrers viuen en una mena d'esclavatge en aquells moments, i sobretot en l'any 29, on deia bueno, és que tenir feina és com una mena de sort, i que no... no bueno, els acomiadaments i els maltractaments i tal, diu, són esclaus, i la religió, el cristianisme, perquè Jesús mor com un esclau, la mor a la creu, els ciutadans romans eren degollats, eren decapitats, en canvi els esclaus, els presoners o els delinqüents morien una mort lenta, que era la creu. Jesús mor en una creu, per tant, és la mort d'un esclau, per tant, és la religió dels esclaus i és la meva religió. Clar, aquí, podem lligar, és l'altra cara de Nietzsche. Nietzsche diu això, que el cristianisme és la religió dels esclaus, però per Nietzsche això és una cosa dolenta i, per tant, és una cosa per denigrar el cristianisme. En canvi, Simone Weil és tot el contrari. Ella que ve del món obrer, ella és benestant, però s'integra en el món obrer, ella descobreix amb el cristianisme, en aquesta clau del cristianisme, en Crist, a la creu, descobreix aquesta clau de que són els esclaus, de la solidaritat amb els esclaus i dels esclaus són els obrers i tal. Ella, en aquell moment, viu això, però no ho fa públic. Tot això ho sabrem 7 anys més tard, quan escriu les cartes de Tagant. Però, mentrestant, tot això no se sap. És la seva vida personal, de la seva vida interior. L'any següent esclata la Guerra Civil Espanyola i s'entusiasma. S'entusiasma perquè ella veu els elements, diguéssim, de la revolució, de la possibilitat de que a Espanya es produeixi la revolució. Ella fins i tot diu allò que no vam aconseguir el 1789, ni el 1870, ni el 1917, ara sí ho aconseguirem a Espanya. Perquè amb el cop d'estat en el Movimiento Nacional, diguéssim, en el bàndol republicà va haver una autèntica revolució, els obrers van agafar, sobretot a llocs com aquí a Barcelona, van agafar les fàbriques, les van col·lectivitzar i ella es va entusiasmar. Ella va venir aquí a Espanya, va venir concretament a Barcelona, això és un plataner de Barcelona, no sé on deu ser. Aquí veieu, no sé si veieu aquesta foto a la vostra dreta, que es veu CNT FAI, darrere de l'arbre, i després damunt d'aquests senyors, d'un milicià, d'un nen jovenet i d'un senyor amb un cigarret, es veu Partit Obrer d'Unificació Marxista. ¿Vale? Ella, diguéssim, estaria propera al POU, no? El Partit Obrer d'Unificació Marxista, no al PSUC, que era més aviat estalinista i com ella, diguéssim, va ser crítica amb l'estalinisme, doncs es va acostar més al POU. Doncs va venir aquí, va oferir la possibilitat, va anar a la seu del POU,
que hi havia un dirigent del PONC que l'havien agafat a la zona nacional, a la zona dels sublevats, es va oferir d'anar-hi, li van dir que no, es va fer aquestes fotos amb el mono dels milicians, de les milicianes, amb una arma, no va disparar ningú, no va fer cap malifeta, no va fer res. Bueno, va fer la foto i algú l'ha criticat com una feminista, ai, com una pacifista podia fer això. A més, tenia un problema de miopia molt gran, vull dir que no podia ni tan sols apuntar correctament. I finalment el que va fer va ser enrolar-se a la columna de Durruti. Es va enrolar a la columna de Durruti i se'n va anar fins a Pina d'Ebre. Allà van passar moltes coses. Van ser molt pocs dies, però va ser molt transcendental per ella. Una de les coses que va passar és que anava a parlar amb els pagesos, amb els pagesos aragonesos, gent molt pobra i tal, no? I després parlava amb els seus companys milicians i té unes notes i diu: no ho entenc. Hem vingut aquí a alliberar els obrers, hem vingut aquí a fer la revolució i els meus companys no volen parlar amb els pagesos. Els meus companys, que els conec jo de França i tal, i volen fer l'alliberació, però es desentenen de les persones concretes, no? Jo, en canvi, he anat a parlar amb ells. Se fa preguntes molt curioses. Una pregunta que s'hi fa, que a mi em recorda els meus avis, s'hi pregunta que si anaven a missa. I els pagesos deien que no, que potser per la festa major i tal, no? Vull dir que aquesta imatge de que el món rural era un món molt catòlic i tal, doncs no era tan així, no? I recordo els meus avis, deien també d'Aragó, sí que anaven, eren catòlics segurament, però no era allò de aquesta imatge que tenim del món rural molt religiós, bueno, doncs no. Això és una de les coses que s'hi va passar, i aleshores li va passar una altra cosa, que és veia com els seus companys, ella parla de que es van embriagar amb la guerra, que eren gent en principi progressista i tal, però que al final del que parlaven, quan feien al final del dia, és aquí havien matat, se n'enreien i banalitzaven la guerra, en la banalització del mal, no? I això li va tocar molt, perquè en aquell moment van agafar presoner un noi falangista de 17 anys, i llavors Durruti el va cridar, li va dir: mira, jo t'explicaré què és l'anarquisme, si fas anarquista i vens a lluitar amb nosaltres et perdonaré la vida, si no, si et mantens amb el falangisme i tal, te fusaria bé. I el noi va optar, no va voler ser anarquista i va ser fusellat. I a la Simone Weil li va cridar molt l'atenció que aquest nen portava, aquest noi, un nen de 17 anys, portava un escapulari de la Mare del Carme. I en les seves notes diu, es queda amb aquesta idea. Quan està aquí, a Pina d'Ebre, com ella no lluitava, la van posar a la cuina. I com era molt petosa, va tenir un accident. Feien foc, però com el foc no es podia veure, perquè de la teria on estaven ells, havien de fer un forat. I llavors, ella, sense adonar-se, va trepitjar una paella amb oli bullint. I es va tenir un accident, entre cometes, domèstic, és a dir, de cuina, però que li va fer molt, clar, li va cremar tota la cama. Aleshores va haver de deixar el front, és tota una odissea, bueno, perquè amb la cama malament, va haver de tornar del front, etc. I va anar a parar a Sitges, aquí a l'hotel Terramar Palace. En aquell moment el van convertir en un hospital i la van intentar curar. Ella diu que el seu metge es deia Bufarull i que la perseguia pels passadissos portant-li el termòmetre o tal. I sempre, quan volia dir, a partir d'aquell moment, quan volia dir un matasanos, va dir un Bufarull d'aquells. Els seus pares la van rescatar de nou, el seu pare era metge i la va venir a buscar i se la van dur. Per recuperar-se d'aquest accident, no sé què, un altre cop la família li organitza un altre viatge. I aquest viatge el fan a Itàlia. ¿Vale? A Itàlia, que en moment era l'Itàlia de Mussolini, evidentment. I què feia? Pues anaven al cinema o al teatre, on sigui, i passava el que passava aquí a l'època de Franco. I llavors, de cop i volta, sonava l'himne
feixista, s'havien d'aixecar tothom i en la mà aixecada, i ella no ho feia. I bueno, llavors, a tot arreu tenia problemes. I finalment va anar a Assís. Llavors, a la Porciúncula, si heu estat a Assís, aquesta seria la tomba, això seria la part alta d'Assís, l'església, la basílica on estava enterrat Sant Francesc, i a la part baixa hi ha una església on hi ha l'antiga capelleta, que es diu Porciúncula, que és on resava Sant Francesc. Pues aquí ve Simon Veil i diu, per primer cop a la vida em vaig agenollar, no, una cosa més forta que jo em va fer posar-me de genolls. Mentrestant col·labora amb el grup Bourbaki, grup de matemàtics, si de cas després si hi ha preguntes, si hi ha més temps, explicaré com es va constituir. Tant. Què vull dir amb això? Que era una persona inquieta, vull dir, que estava en el moviment obrer, anava a escoltar, anava a coses religioses i alhora investigava en matemàtiques amb el seu germà. I a l'any 38 la mare l'acompanya a l'abadia de Solesmes, per això abans hem escoltat un cant gregorià com a pregària introductòria, i aquí és la seva gran experiència, gairebé podríem dir que mística. Ella confessa amb els seus diaris que ella, quan ja treballava a la fàbrica, de tant en tant a una església estudia a escoltar gregorià. Que amb ella el gregorià la relaxava. Aquí va amb uns atacs de mal de cap, unes migranyes horroroses, i diu que en els oficis litúrgics se li barrejava el seu dolor amb el dolor de Crist a la creu, i diu, i en un d'aquests instants em vaig sentir identificada amb Crist. Aquí va conèixer un jove americà que catòlic i ella quedava fascinada en veure com combregava. Aquest noi li va donar una sèrie de texts, la va posar en coneixement d'uns autors anglesos del segle XVII, els poetes metafísics, i que eren poesia religiosa, i llegint un d'aquests poemes que es deia Amor, diu, Jesús va venir i em va prendre. Una frase molt misteriosa que vol dir que em va prendre. Però aquí és segurament la seva experiència clau, la seva gran experiència gairebé que al llindar de la mística, experiència a la qual, amb el text que hem llegit abans sobre el Pare Nostre, fa referència, diu, he sentit una presència més real, infinitament més real, més impressionant, més evident i més llena d'amor que la primera vegada que me tomo consigo. Així que, 3 anys després, diu, encara estic tenint experiències com la de Solesmes, fins i tot més fortes i més intenses. Tot i aquestes 3 experiències, ella continua sent compromesa amb la lluita obrera, ningú sap ben bé que li està passant coses espirituals, i a l'any 40 els alemanys, els nazis ocupen França. Ella en aquells moments està a París. Ella explica que està al mercat amb la seva mare i que ens diuen decreten que París és ciutat oberta i ha de fugir. Ha de fugir sense temps ni de passar per casa a recollir papers. Llavors, amb la seva família se'n van al sud de França. França queda dividida, la part del nord queda ocupada i dominada directament pels alemanys, la part sud a Vichy, el govern de Vichy, és el mariscal Pétain que controla. I doncs ella, Simone Veil, se'n va al sud, se'n va a Marsella. Aquesta és l'etapa, una etapa molt, molt curiosa, perquè no està treballant, no treballa a l'institut, demana de tornar a l'institut, i fins i tot escriu al ministre, diu, com és que no em deixen tornar a l'institut? Hi ha una llei que prohibeix als jueus ser funcionaris, però per què diuen que jo soc jueva? Perquè jo mai he entrat a sinagoga, jo no... Els jueus tenen... Ella refusa el seu judaïsme, té un punt d'antisemitisme, i això és una de les grans crítiques que se li fa amb ella. Se'n va a Marsella, i doncs aquí és un període, diguéssim, sense feina, diguéssim, sense la feina a l'institut i tal, d'una gran producció. Aquí fa... D'una banda, continua compromesa, i es compromet amb la resistència francesa. Col·labora amb la resistència i intenta, doncs, bueno, d'alguna manera, lluitar. El que passa és que no és el seu. I d'altra,
contacte amb persona, en, sobretot amb quatre persones molt rellevants. Un és l'Anza del Basto, suposo que el coneixeu. L'Anza del Basto havia sigut deixeble de Gandhi i va fundar una comunitat pacifista al sud de França que es coneix com l'Arca. L'altre va ser en Joe Bouquet. Joe Bouquet és un poeta que havia quedat paralític, tetraplègic, perquè havia sigut soldat a la Primera Guerra Mundial i va quedar ferit i va quedar impossibilitat. I aleshores, amb Joe Bouquet té diverses cartes amb Joe Bouquet, fins i tot també li comença a insinuar que tinc una experiència religiosa. I en Joe Bouquet té uns textos molt d'usos perquè parlen de la desgràcia, del malheur. Són d'usos, alguna persona m'ha dit que esgarrifa quan el llegeixes. Clar, s'ha d'entendre que quan ella parla de desgràcia, la disèa, l'infortuni, i està escrivint en Joe Bouquet. Intenta donar-li una explicació del patiment. I aleshores són textos que, bueno, que impressionen, no? Perquè parla això perquè ella intenta explicar-li a ell quin sentit té el dolor, el patiment, no? Joe Bouquet, a més, és un poeta molt ficat en el món de l'Occitània medieval i li fa descobrir a la Simone Weil el món occità, la cultura occitana i el catarisme. I aleshores ella s'acosta molt al catarisme, bueno, o que des d'un punt de vista molt romàntic, no? Que en aquella època s'entenia per catarisme, no? Ella té aquestes experiències, ha tingut aquestes experiències religioses i a vegades se l'acusa de gnòstica perquè en aquell moment està molt propera, per Joe Bouquet, té una visió molt idealitzada del catarisme. I en canvi té una visió negativíssima del catolicisme, perquè clar, el catolicisme és la croada, el món de Montfort, la croada que fan contra els albigesos, contra els càtars, i per tant ella fa com... Ella el que ve a dir és, a veure, ella és molt pro al pensament grec, ja hem vist que busca la traducció del Pare Nostre en grec, ella és una enamorada del món grec, i aleshores ella el que veu és que el cristianisme ve del món jueu, ella refusa el món jueu, refusa l'Antic Testament, el Yahvé dels exèrcits, ella ho refusa, ella li encanta l'Evangeli, li agrada Job, li agraden els llibres sapiensars, li agrada els salms, però tot ho altre, el Déu de les guerres, tal, i aleshores en el catarisme, en el gnosticisme, diu, això m'agrada més, no? Té aquesta visió, tot i que jo personalment penso que ella no és gnòstica, i ho defenso, ella no és gnòstica. Però en canvi veu que el catolicisme, diu, ostres, el cristianisme de l'Evangeli s'ha pervertit al fer-se romà. Ella diu que els grans totalitaris eren els romans, els grecs eren més pensadors i tal, però els que fan una estructura política que desarrela, que deshumanitza, que és com un atacador i ho envaeix tot i es perden totes les altres cultures, és el nazisme. Ai, perdó, és el món romà, és l'estat romà. L'estat romà que després el catolicisme es fa com ell i per això d'aquí les croades i la Inquisició. I de les croades i la Inquisició passem a l'estat modern i de l'estat modern al nazisme. Per tant, ella diu... alguns diuen que Hitler és un bàrbar. Diu, no, tant de bo que fos un bàrbar. Perquè els bàrbars van passar i van passar. Però els romans s'hi van quedar. Tant de bo Hitler fos un bàrbar. Perquè seria una mena de tempesta que passa, però no, ell té una concepció d'un estat que s'infiltra en tota la societat. Això és la vanitat del mal de Hadamard. O sigui, i aleshores ho impregna tot, no? I això té el seu origen amb el catolicisme. I ens diu coses molt fortes. Diu, el catolicisme no pot ser creïble fins que no demani perdó per les croades i per la Inquisició. També contacta amb un dominic, aquí tenim el papa Pau VI i el de la dreta és el pare Perran, que és un dominic. Ella ha tingut aquestes experiències religioses, ella creu en Jesucrist, però no, diguéssim, té molta recança envers la institució eclesial, perquè la veuen des d'aquest prisma totalitari. I aleshores parla amb aquest dominic. En aquest dominic li confessa les tres trobades amb el catolicisme,
a Portugal, a Sis, a Solesmes, en aquest Dominic li explica els seus dubtes per batejar-se i diu coses impressionants. Diu, jo crec que sóc catòlica de dret i no de fet. No, perdó, ho dic malament. Sóc catòlica de fet i no de dret. I l'Església és catòlica de dret i no de fet. Diu, perquè catòlic vol dir universal i, per tant, ha d'acollir a tothom. I si l'Església no acull una persona com jo, és que no és universal, no és veritablement universal. En canvi, jo sí que segueixo Jesucrist i, de fet, sóc catòlica perquè sóc universal. I diu, i mentre l'Església segueixi dient anatema sit, mentre l'Església segueixi marginant a determinats tipus de població, jo, per voluntat de Déu, estaré amb els marginats i no estaré a l'Església. Doncs té molts escrits sobre el baptisme, perquè ella es volia batejar. Es volia batejar sobretot perquè volia combregar. Ella, que ve del món, diguéssim, del materialisme, del marxisme, diguéssim, que Déu es faci matèria, es faci pa, i a més pa, una cosa senzilla, pobra, la fascinava. I anava a missa a veure la consagració, perquè li fascinava. Li fascinava que Déu es fes matèria, perquè ella era, entre cometes, materialista, no? Era del materialisme històric marxista. I després coneix a Gustave Thibon. Gustave Thibon era un propietari agrari, era un catòlic, un autor, un escriptor catòlic, i se'n va a parlar amb ella. I, no sé, Thibon va escriure un llibre, les meves conversacions amb ell. També un personatge conegut, Simone Weil, un personatge estrambòtic, i que ara diu que té experiències religioses, a veure si m'ho acabo de creure. I va treballar en els seus camps, a la Barema, li va deixar una caseta, un mas, i allà va escriure ella els seus quaderns. Després, quan morirà, serà Gustave Thibon el que publiqui la Gravetat i la Gràcia, que són pensaments, frases breus que fan pensar molt, i el Perrin publicarà les seves cartes que donen una explicació d'aquest procés interior que ha tingut ella. En aquest període és quan escriu els cahiers, els quaderns, aquests són una mostra de quaderns, i fixeu-vos, això són uns quaderns de Simone Weil. Fixeu-vos que aquí estan escrits en grec i en sànscrit, perquè va aprofitar per estudiar sànscrit. Doncs en aquesta època llegeix sànscrit, llegeix el Bhagavad Gita, i és una pionera del diàleg interreligiós. Comença a dir, bueno, intenta veure com l'esperit cristià està present en altres religions, diu coses com que la Ilíada és la primera mostra del geni grec i l'Evangeli de Joan l'última, o sigui, vincula el cristianisme amb l'esperit grec, llegeix el llibre dels morts egipcis, llegeix a Sant Joan de la Creu, llegeix Job, els salms, els evangelis, intenta, bueno, en aquesta experiència personal que ha tingut, intenta buscar respostes a les altres religions. M'estic allargant molt. En aquesta època es fa un assaig que està recollit a la carta de Perrin, on diu el següent. Ella ha tingut aquesta experiència d'amor explícit de Déu i diu, però jo abans també era creient. El que passa és que era una forma d'amor implícit a Déu. I aquest amor implícit ho viu la gent en general, encara que no sigui religiosa. Com? Com el proïsme. I ens parla explícitament de la gent que treballa per la justícia i que no sap que és creient o que diu que no és creient, o no és que no sàpiga, és que diu que no és creient, però que hi ha un amor implícit de Déu en aquest acte de compromís social. I llavors aquí posa d'exemple el Mateu 25, que és el que vam comentar en el recés. El Mateu 25 comenta això de que quan Jesús diu vaig tenir gana, em donareu de menjar, vaig tenir set, em donareu de beure, vaig estar pres, quan? Diu, quan ho feu a un d'aquests, m'ho feu a mi. Doncs diu, això és una forma implícita, no? Perquè si tu dones de menjar a algú i estàs donant de menjar a Jesús, és una forma implícita, tu no saps que és Jesús, però és una experiència religiosa encara que no sigui explícita. Després parla de la bellesa del món i per tant és una precursora de tot el que és l'ecologia i l'ètica de la sostenibilitat. I curiós, diu que les pràctiques religioses també són formes d'amor implícit a Déu. És a dir, que la gent que practica una religió
potser encara no ha viscut l'amor explícit a Déu, que l'ajuda, que és un camí, però és només un camí, no és l'experiència explícita. No? I per tant, compara la lluita en la justícia amb les pràctiques religioses. I finalment, l'amistat. Llavors, parla de frases meravelloses sobre l'amistat i on hi ha dos o tres, bueno, on hi ha amor, allà hi soc jo. Quan està al sud de França, a Marsella, té problemes amb la policia, la detenen diverses vegades, i a la resistència diuen que millor que se'n vagi. I aleshores, amb els seus pares, se'n va als Estats Units. Primer se'n va a Marroc, a Casablanca, com a la pel·lícula, i de Marroc se'n va als Estats Units. Als Estats Units no aguanta, a Nova York, diu que no pot ser, que ella s'ha de comprometre en la realitat, i la realitat és que França està envaïda pels nazis i que ella ha de tornar a França i que ha de lluitar. Se sent que ha traït França. I finalment aconsegueix tornar. No aconsegueix tornar a França, sinó va a Londres. Londres és el moment dels bombardejos. Ella en aquest moment va treballar amb el general de Gaulle a la França Lliure. És l'edifici de la França Lliure, tal, on de Gaulle, diguéssim, va fer un govern. Tal. Llavors aquí ella comença a escriure moltíssim. Vale? En 3 mesos escriu 1.000 folis. I escriu des d'una proposta d'una nova Constitució a França, una proposta d'una democràcia sense partits polítics. Fa una declaració universal de les obligacions de l'ésser humà. Bueno, i queda esgotada. Llavors, un dia se la troben al despatx, mig desmaiada, se l'enduen a un tanatori, li detecten que té tuberculosi. La veritat és que no es cuidava. Alguns diuen que sí, era anorèxica, perquè ja heu vist que era molt prima, no menjava. La veritat és que no menjava. Alguns diuen que en algun text ve a dir que ella no pot menjar si els francesos tenen partides de restricció. Sí, com sigui, estava malalta i no menjava i es va posar malalta. Va tenir tuberculosi. I el 24 d'agost de l'any 43 va morir en un sanatori de tuberculosos. Fixeu-vos, això és la seva tomba, no hi ha cap creu. Està... Quan va entrar, li van preguntar religió, va dir ninguna. El que passa que després una amiga d'ella, quan estava ja agonitzant, la va batejar. Hi ha tota una polèmica sobre aquest tema. Aquestes són algunes de les idees que jo, quan l'he anat llegint, he trobat com molt modernes, molt avançades, amb una persona que va morir en 34 anys, que va viure això, en aquesta època tan convulsa. Per exemple, quan jo estava fent la tesi, era el moment de la guerra a Iraq, i es parlava de que era una guerra preventiva, no sé si us en recordeu. Pues bé, jo, quan estava passant això, jo estava llegint un text d'ella, que era una crítica a les guerres preventives. Perquè en aquell moment es parlava de fer una guerra contra Hitler, una guerra preventiva. Llavors, ella sempre ha tingut una passió, una compassió pels soldats. O sigui, els soldats sempre se'ls veuen com els dolents, ella els veu com les víctimes, no? Perquè són nois joves que els han maltractat, que els han enviat allà a la guerra, són les principals víctimes de la guerra, fan coses mal fetes, i diu, però és que si fem una guerra patiran els soldats. I diu, és que els soldats són com els obrers. L'obrer a la fàbrica va sempre col·locant una peça i no el deixen ni pensar. És que el soldat també. Però a més, l'obrer, l'amenaça que té és que el puguin acomiadar. El soldat, en canvi, l'amenaça que té, si no obeeix, és l'afusellament. Per exemple, és una pionera en el tema dels riscos laborals. Ella deia que els sindicats el que havien de fer era contractar enginyers per tal que dissenyessin màquines que facilitessin la feina a les fàbriques. De res servirà que canviem els propietaris de les fàbriques i que sigui l'Estat si les màquines són capaces de provocar tant de dolor en els obrers. Llavors, ella creu molt en la tecnologia i demana això, que explícitament es busqui com millorar les condicions de vida dels obrers, no només millorant el sou, sinó com millorar la vida dins de les fàbriques. És pionera de la descolonització, ja diu, com podem dir-li als alemanys que ens deixin ser independents als francesos quan nosaltres tenim mig món dominat?
Diu, fins que nosaltres no donem llibertat als argelians, els argelins, no podem, no tenim força moral per dir-li a Hitler, per fer fora Hitler. Vale? És pionera el tema de la unitat europea. Ella demana, diu, el que ha fet Hitler és unificar Europa, i això és el que s'ha de fer. Ell ho ha fet malament, ell ho ha fet en base del domini, però Europa només ressorgirà si s'uneix. Parla també d'una Europa de les nacions, diu, i territoris com Bretanya, bueno, Bretanya, Gales, Irlanda, que tenen un... Ella té molt clar Occitània i Catalunya, és a dir, de defensar aquests territoris que tenen una identitat pròpia. Parla del que seria la globalització, ja diu, ara el perill que tenim és que Hitler guanyi la guerra i es hitleritza Europa, i si es hitleritza Europa es hitleritzarà el món. Diu, però l'altre gran perill és que ens alliberin els americans, perquè si ens alliberen els americans s'americanitzarà Europa i s'americanitzarà el món. Parla, per exemple, a aquesta època, quan es parlava de fer un estat jueu a Palestina, en una reunió va arribar a dir, ui, això dintre de 50 anys serà un conflicte enorme si li donem un estat jueu. I després, quan es parlava de fer una declaració universal de les obligacions de l'ésser humà, ella diu, no, el que s'ha fet és una declaració universal de les obligacions de l'ésser humà, perquè si hi ha drets sense obligació, no farem res. Fa una proposta, per exemple, d'una nova Constitució a França i diu, l'important no és com estigui el president de la República, l'important és com se'l destitueix. Per què? Perquè ja que ha vist que a Alemanya Hitler ha guanyat unes eleccions i l'han fet canceller. Bueno, a l'incendi de la Reichstag i tal, però bueno, ell arriba al govern per unes eleccions. Diu, l'important no és les eleccions que arribin d'una manera democràtica. L'important és que després el puguem destituir, perquè a Hitler no l'hem pogut destituir. I respecte a la religió, el cristianisme és una cosa molt actual, és una fe basada en l'experiència, no en la tradició familiar, no és la seva tradició familiar. Abans els textos fa una relectura dels versets de la Bíblia, interessantíssima, vincula el cristianisme a la lluita per la justícia, a la lluita social, vol una església que no esclavi a ningú, que sigui universal, dona molta importància a la natura, i jo crec que ara amb el Papa francès, amb Laudato Si, pues, s'entendia perfectament. Té un gran contacte amb Orient, estudia el Bhagavad Gita, estudia sànscrit, però diu una cosa, diu, el cristianisme ha de contactar amb Orient per recuperar les seves arrels. Però no ha d'anar a Orient per importar el que fa a Orient, sinó per entendre, perquè a Orient descobrirà les seves pròpies arrels, per entendre les pròpies arrels que estan més vives a Orient que a Europa. I finalment és pionera del diàleg interreligiós. Diu coses avançadíssimes, diu coses com que des del punt de vista de l'ètica, de l'experiència mística, l'experiència espiritual i fins i tot dels mites, hi ha una comunió, hi ha uns denominadors comuns de les diverses religions. Molt bé, acabo aquí. Amb aquest personatge, que només amb 34 anys ja veieu que té una vida intensíssima, una vida compromesa amb la realitat, compromesa amb la justícia, vol fer experiència de tot. Si hi ha nazisme, va allà a comprovar que és nazisme, no vol escoltar d'oïdes. Per parlar dels obrers, ella va a la fàbrica, treballa al taller, treballa a la barema, volia també treballar amb uns pescadors, no ho va arribar a fer, però volia conèixer el món del treball per experiència directa i volia compromís, no? Comprometre's obertament, perquè no és una intel·lectual que vol saber, no, és una intel·lectual que vol transformar la vida i descobrir quines són les causes de l'opressió social i neutralitzar-les. No? Doncs molt bé, si us sembla bé, acabo aquí. Gràcies, Josep. He sortit, no?, de pantalla completa, sí. Sí, ara tenim una estoneta, tenim fins a 1:15 per poder fer preguntes. La gent que sàpiga utilitzar, com ha dit abans l'Helena, l'emoticono d'aixecar la mà, de levantar la mano, reaccions, que li doni, i si no, que aixequi la mà així mateix, jo l'aniré apuntant i obriu el micro quan us dono pas. Val? Si algú no vol parlar o no vol o no pot,
pot posar la pregunta o comentar el que vulgui per xat. Després li donarem veu. Sí, perdoneu. Ho de la mà, el Zoom, és on posa reacciones. I hi ha un dit, bueno, hi ha diverses, però una és el dit. I després, acabo de mirar el xat, no? Que algú em preguntava reflexions sobre les causes de la llibertat i de l'opressió social. Està traduït, hi ha diverses versions. Ara em sembla que l'última és de Trota. Qui ha publicat tota l'obra en castellà és Trota. I ara Fragmenta, això ha publicat aquest que ja us he ensenyat abans, la Gabriela de la Gràcia. Jo vaig publicar un llibre que és El silenci de Déu, que està en català, i ara a punt, en unes parell de setmanes, dues o tres setmanes, sortirà en castellà. És una presentació de qui és Simone Weil i sobretot jo faig èmfasi en l'experiència mística, no? Amb l'experiència espiritual que ella té. Molt bé. Si voleu fer preguntes o comentaris. Dir també que estem gravant la sessió, però que si algú vol fer una pregunta i no vol que li gravem, que ho digui. Llavors aturem la gravació aquí. Jo per començar... Ah, mira, aquí ja tenim la Maria. Molt bé, Maria. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Josep, per la teva exposició. Jo volia preguntar, perquè estic una mica desorientada, en el llibre que teu del silenci de Déu, en l'epíleg, parles d'ella com una dona amb moltes contradiccions i apuntes, ja has apuntat una mica el de l'antisemitisme, no? Però en aquest tros del llibre a mi em deixa una mica, o sigui, tot el que has explicat d'ella com una gran, bueno, una gran dona i un gran testimoni d'ella. I en canvi, clar, quan parles de dir una dona defensora dels oprimits i en canvi ignora la situació de les víctimes de l'Holocaust. Parles de que, bueno, pacifista radical però participativament d'un conflicte armat. Tot això que dius d'ella, bueno, em desmunta una mica, no? Ella parles de que és una persona contradictòria, no? Moltes vegades. Però no sé si m'agradaria una mica que expliquessis això, no? A més, aquí dius procedència és sense jueva i dius antisemitisme visceral, vull dir, no? No sé, aquest tros del llibre a mi m'ha deixat una mica fora de tot el que exposes d'ella, que és d'una, bueno, d'una gran admiració, d'una gran persona, no? No sé, només això. Gràcies. Sí, sí, sí. No, no, jo haig de dir que quan vaig defensar la tesi, el meu tutor de tesi em va dir, parles amb tant d'entusiasme de Simone Weil que no sé què et dirà el tribunal, vale? Llavors, d'alguna manera, jo soc un entusiasta de Weil, ja ho veieu, i penso que és una ment brillantíssima i com a compromís, des de tots els punts de vista. Ara bé, tampoc volia no reconèixer que té crítics i que li fan crítiques molt fortes, d'acord? També us haig de dir una cosa. Es mor amb 34 anys. És una pena per ella haver mort tan jove. Si aquesta senyora hagués mort als 80 o als 90, segurament ella mateixa hagués fet una autoreflexió de la seva vida, dir a qui em vaig equivocar i a qui no em vaig equivocar. D'acord? Perquè al llarg de la seva vida ho fa. És una persona, en aquest sentit, molt valenta. Reconeix quan s'ha equivocat. Llavors, hi ha coses que en aquell moment no va poder valorar i que segurament uns anys més tard hagués valorat. L'Holocaust. Aquesta és una de les grans acusacions que se li fa. Diuen que quan se li va dir ho dels camps de concentració no s'ho va creure. També cal dir que va morir el 43. Que el 43 no s'acabava... O sigui, igual que ara tenim les imatges d'Auschwitz i ho sabem, en aquell moment no se sabia segur. L'altre dia vaig veure una pel·lícula que es deia Informe Auschwitz, que són d'uns jueus que s'escapen d'Auschwitz, i van explicar. Per què? Perquè l'opinió pública en aquells moments, els nazis venien que els camps de concentració eren camps de presoners, però que ja no hi havia barbaritats. La gent no ho sabia. Jo crec que Simone Weil no ho va arribar a saber, però sí que tenia com una aversió als jueus. Intento defensar-la, perquè hi ha crítiques
molt fortes contra ella. Doncs jo crec que ella no ho va saber, però com tenia prejudicis contra els jueus, no, no... en una altra situació s'hagués abocat. Què hagués passat si ella hagués sobreviscut la guerra? Que quan hagués vist Auschwitz, hagués dit això és... Bueno, segur que ho hagués denunciat, però en aquell moment no ho va fer. Dos, aquest antijudaïsme té textos molt d'usos contra els jueus, però d'usos vol dir molt. Per què? Perquè per ella el judaïsme, com per molt clar, ara nosaltres associem l'antisemitisme als nazis, però penseu que l'esquerra europea d'aquella època era antisemita. Per què? Perquè els jueus eren els banquers. O sigui, el judaïsme, els jueus, no els jueus de l'Europa de l'Est, que són els que van anar als camps d'extermínios d'Ucraïna, ¿vale? Del centre d'Europa, sinó els jueus de París vivien al Bois de Boulogne, vivien a les zones més riques. Doncs ella té aquest punt, això me'n recordo que quan jo vaig comentar que això, un dels membres del tribunal que és historiador i que tal, és que l'esquerra d'aquella època era antijueva, ¿vale? Per què? Perquè els jueus representaven el capitalisme, eren els banquers, etc. I per això, diguéssim, els nazis agafen l'antijudaïsme, bueno, com es feia aquí a l'edat mitjana, que quan hi havia crisis econòmiques s'atacava els jueus i s'acabaven els deutes. No? I què fa Hitler? Pues agafa aquesta idea, diuen, són els jueus els que guanyen diners, eliminem-los i ens ho quedem. Per tant, aquest antijudaïsme. Clar, ella és pacifista i ve la Guerra Civil i se'n va amb Durruti. Clar, però després ella ho reconeix i ella li escriuen a Bernanos i diu, perquè Bernanos havia estat durant la guerra, havia estat a Mallorca, que havien guanyat les dretes, no? Bueno, havien guanyat els sublevats. I aleshores Bernanos va escriure una novel·la criticant els franquistes, diguéssim, els abusos dels franquistes a la guerra. La Bale ho va llegir i diu, miri, a mi em passa igual que vostè. El que passa que jo sóc d'esquerres, he estat a l'altre bàndol i he vist que, com que vostè critica dels seus, jo ho critico dels meus. Per què? Perquè al final la guerra és una excusa i doncs n'hi ha com, bueno, que dona peu a abusos. Jo, clar, potser he sigut molt dur amb l'epíleg, però el que volia és mostrar tota la meva admiració i entusiasme per ella, però que sí, té punts negres, que segurament si hagués viscut més anys, jo estic segur que hagués dit, clar, si ja hagués vist les fotos que nosaltres hem vist d'Auschwitz, ho hagués criticat, però en aquell moment no ho va fer. I hi ha molts autors que la critiquen, sobretot els jueus i tal, la critiquen per això, perquè no... Quan va tenir la sospita de que els jueus no sé què, doncs no. Ella, per exemple, tenia una idea dels camps de concentració que nosaltres no tenim. Ella, quan va estar a Alemanya l'any 32, en el programa electoral dels nazis n'hi havia de fer camps de concentració, ¿vale? pels aturats. O sigui, Hitler, que eren com nosaltres les colònies tèxtils, diu, pues, bueno, els aturats els ficarem en una mena de colònia, no? un camp de treball, perquè treballin i tal. Clar, ella té aquesta idea i ella no li passa pel cap l'extermini, o sigui, no va defensar l'extermini, però és que ell no tenia aquesta imatge. I el que se li acusa és, bueno, pues, ostres, pues, haver investigat, haver-te preocupat, haver esbrinat més. També tenim a Fidel, que ens escriu, actualment també seria molt crítica amb el totalitarisme actual d'Israel amb els palestins. Exacte. Exacte, sí, exacte. És a dir, és una persona molt incòmoda, la d'ell, ¿vale? Perquè com a catòlics, oi que maca aquesta noia que és d'origen jueu i que és atea i ara diu que creu en el nostre senyor, però després a l'església fas, vull dir, totalitària, enteneu? Els jueus, doncs sí, està a favor del nostre, però ara estaria a favor dels palestins, segurament. No, vaig comentant coses, jo com amb la Bel. Si hi ha preguntes, jo contesto, Jo, mentre la gent s'anima, Josep, jo volia preguntar-te que com ho viu tot això, no?, d'anar una mica en contra del que representen els jueus en aquell moment,
com ho viu amb la seva família, perquè la seva pròpia família és d'aquest origen, no? I és una família burguesa que, de fet, ella té i manté uns certs privilegis durant la seva vida, no? De que la van una mica rescatant. Clar, això és una de les contradiccions que jo deia, que sí, que se'n va a una fàbrica, però clar, se'n va a una fàbrica, entre cometes, d'excursió, no? Perquè està uns mesos, i per fer l'experiència, per fer l'experiment i després escriure, vull dir, que ja és de la burgesia, és filla de la burgesia, i jo la defenso molt, i penso que és un geni, però igual que Picasso és un geni, o jo què sé, quan jo soc professor, quan els meus alumnes parlo dels genis de Nietzsche o no sé què, dic, pues Michael Jackson és un geni, oi que sí? I que ha revolucionat la dansa i la música, però hi ha coses criticables. I potser perquè és un geni. Hem fet coses que no sé què. Jo bé, la defenso i defenso la seva aportació. Però tal. Llavors, clar, ella es desvincula del judaïsme i es desvincula explícitament. Diu, clar, diuen que som jueus, però nosaltres no som de la sinagoga. I jo sí que recordo que tenia una àvia que havia anat a una sinagoga, però nosaltres no som. Com vulguem. Ella es desvincula del judaïsme. I sí, sí, per mi és una contradicció. A veure, una cosa criticable, però bé, que ella pot fer experiments de venir a la guerra i anar a tal, i després els seus pares se l'enduen de viatge. Sí, sí. No sé si tens en compte, em sentiu? És que no sé, no he trobat allò del d'aixecar el dit. No pateixis. Parla i després parlarà l'Antonio Jurado, que també està aixecant la mà. Ets l'Ernestina, no? Sí. Ernestina, hola. Sí, hola. Doncs que llegint de molts treballs d'ella i quan estava a Marsella té un escrit sobre la JOC. Sí. Va participar en una assemblea de jocistes que estaven allà fent una assemblea amb tots els treballadors de la fàbrica i, de fet, el que em va admirar és que amb un tros tan curt, amb una experiència tan curta, va copsar l'esperit autèntic de la JOC dels primers temps. Jo ho he viscut d'aquella manera, jo ho he entès així, i quan vaig veure que aquesta dona estan allà i escrivint coses sobre Occitània molt maques i molt una mica triomfalistes, inclús, de creació Occitània, doncs que també anés a les assemblees dels treballadors de les fàbriques i veiés l'activitat i l'essència de la JOC, la descobrir, pam, i dius, això que a vegades hi ha tanta gent que li costa, amb ella no li va costar gens. No, gens. Clar. És que la JOC, per entendre's, anava com anillo al dedo. Clar, ella ve del món obrer, ella ve del món sindical, de la lluita, pels drets dels treballadors, ve d'aquest món. I d'altra banda, té una experiència religiosa en la qual el cristianisme és la religió dels obrers, la religió dels claus. Clar, troba la JOC i dic, és això. És això. Perquè juntes la seva vida, perquè ve, és compromís social amb la referència al cristianisme. Ho entén perfectament, ella. I una altra pregunta, aprofito, perquè ja després callo, que en quant al feminisme, ara el feminisme actual l'ha reivindicat i l'està reivindicant molt seriosament, però no sé, ella, en els seus moments, bueno, a part del que has explicat, la confrontació amb la Simone de Beauvoir. A la Simone de Beauvoir. Sembla que està com sempre que té fotos i tot, està més acompanyada d'homes que de dones. Sí. Sí. No sé el feminisme, que com l'entenia ella, si era segur que una prioritat no ho era, encara que en la pràctica sí que ho vaig dir. Sí, clar, jo el que veig d'ella seria una protofeminista, és a dir, no seria feminista perquè no reivindica els drets de les dones, per exemple. No. I es vesteix d'home moltes vegades. Sí, clar. Està en homes, vull dir... i tal, no? Ara bé, la seva pràctica sí que és, entre cometes, feminista. Sí, sí. Està a l'institut, que tots són nois, però jo estic aquí. I al món obrer i en el món
en el món de l'exèrcit, no? Dels soldats, ella s'amoïna molt dels soldats. No s'amoïna tant de la dona tal, sinó s'amoïna dels homes. Però, en canvi, ella, sent dona, s'hi fica on una dona d'aquella època no s'hi ficaria. Sí, sí. És més la pràctica que no la teorització. Si us sembla bé, acabem amb la pregunta de l'Antonio Jurado. Però està escrita o...? No se't sent, l'Antonio, està parlant. Ah. Antonio, has d'obrir el micro. Ah, hola, Antonio. El micro, Antonio. No. Hola, ¿me veis? Oh. Sí. ¿Me veis ahora? Sí. Hola, mira, en principio me he perdido la parte de la charla tuya, ¿sabes? Y bueno, pero pienso que por los comentarios que he ido haciendo de la Simone Weil y eso, realmente yo tengo bastante relación con el anarquismo y estoy bastante de esto, y realmente pienso que, no sé, la llegada de Simone Weil al frente de Aragón, supongo que ella, no sé qué trabajo, porque no sé qué función tenía ella allí en el frente de Aragón con Durruti y toda la gente que luchaba por la libertad y todo eso. No sé, pienso que lo que estáis diciendo del que ella no es cristiana, yo pienso, bueno, nosotros, por ejemplo, nosotros en sí, la relación que tenemos con Jesús, con los cristianos, pienso que nosotros lo que valoramos mucho, bueno, yo soy cristiano, pero pienso que los anarquistas lo que valoran mucho es el compromiso de las personas. Porque hay párrocos que están en África, hay este, y este compromiso los anarquistas lo valoran. El que sean cristianos, pero saben que están con los oprimidos y con la gente que lo está pasando mal. Esto sí, ahora, lo que si da el anarquismo, lo que no tolera es la alta jerarquía, papa y toda esa gente que realmente pienso que no están a la altura de realmente del que más sufre, del que está más oprimido, del que está, no sé. Yo tengo un librito aquí pequeño y el poco lo que realmente, no sé, la relación de Durruti, que Durruti sabemos que estuvo trabajando aquí en Barcelona en una fábrica de cerveza. No sé si es verdad, es lo que yo sé, ¿sabes? No sé, bueno, un poco yo pienso que es una mujer que realmente nosotros la admiramos por la lucha obrera y todo eso que tiene. Nada más. No sé, es una reflexión que yo he hecho y no sé, quería saber más el tiempo que estuvo ella aquí en España, la relación que tuvo con toda la gente, con el mundo obrero y todo eso. A ver, lo mismo que decía yo con respecto al mundo judío. Es decir, ella es una de cal y una de arena, es decir, es cristiana pero critica el cristianismo totalitario, digamos, ¿no? Como comentabas, ¿no? Ella, yo creo que con el anarquismo se siente muy a gusto, por eso, por la defensa de las personas, por la defensa de las personas, de la libertad de las personas, etc. A ella lo que le ocurre, a ver, esto es interpretación mía, ¿eh? Mi tesis o mi idea es, ella es precursora de Hannah Arendt. Es decir, ella lo que ve es que las ideologías, sea cual sea, ¿no? O las ideas o las instituciones, no sé qué, tienen el peligro de convertirse en totalitarias. Y esto puede ser la fábrica, puede ser el ejército, puede ser la iglesia o cualquier cosa. ¿Y cuándo se convierte en totalitaria? Y aquí yo creo que sintoniza con el anarquismo. Cuando el individuo deja de ser él y forma parte de un engranaje de una estructura. Y deja de pensar por sí mismo y se deja llevar por lo que sea.
Y eso es lo que pasa en el obrero cuando está en la producción en cadena. Esto es lo que le pasa al soldado que no puede pensar. Le dicen, adelante, disparen, no sé qué. Esto es lo que pasa. Ella critica también los partidos políticos por seguir las consignas del partido y no poder pensar por uno mismo. Ella lo critica mucho. Ella dice que no se quiere bautizar. Dice cosas muy, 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 es muy bruta cuando, pero claro, es muy, muy corta. Dice, yo no me quiero bautizar, porque si bautizarme quiere decir que yo deje de pensar por mí misma y acepte todo lo que dice la iglesia, yo no me quiero bautizar. Dice, ahora bien, si cuando me estoy muriendo y pierdo la capacidad de razonar, que me bauticen. Es bruta, ¿eh? Es bruta. Claro, es incómoda para todos, es incómoda para los partidos de izquierdas, para los sindicatos, para la iglesia, para todo el mundo. Y eso yo creo que, por eso, ves, Antonio, que sintoniza, digamos, de alguna manera con el anarquismo. Dice, no, porque lo importante es la relación con las personas, es la persona en sí misma. Ahora bien, ¿qué le pasa a ella? Que en el frente que ve, pues que la gente se deja embriagar por esa conciencia colectiva, ¿no? De por el dejarse llevar, que eso sería la banalidad del mal, es decir, ya no soy yo, ¿no? Que es lo que venía a decir Hannah Arendt, ¿no? La persona que toca la tecla para enviar a la gente al campo a la cámara de gas, pues no lo hace porque sea mala y no sé qué, sino que forma parte de una estructura y ya no piensa por sí mismo. Y entonces ella lo que se quejaba era sobre todo de los compañeros suyos que venían de Francia y que eran como, bueno, muy idealistas y que cuando llegan aquí, bueno, pues se dejan llevar por la embriaguez de la guerra, ¿no? Y no piensan en las personas, que es lo que hace ella, de ir a ver a los obreros, ahí a los campesinos, interesarse por ellos, ¿no? Que sería lo que, por lógica, tendría que hacer un anarquista, ¿no? Preocuparse la relación por las personas, ¿no? Porque a ella le da miedo la estructura, ¿no? Y por eso algunos la decantan más hacia el anarquismo, por esta idea. Muy bien. No sé si hay mis preguntas. També volia dir una altra cosa, que abans quan heu dit de la Joc, ella és la precursora dels capellans obrers. Vale? És un, clar, és un, als anys 60 es va llegir molt Simone Weil, perquè clar, perquè era el moment dels capellans obrers que anaven a les fàbriques, ella és una intel·lectual que ha anat a una fàbrica, no? per viure de prop les capellans obrers, perquè no pots acostar-te als obrers si no treballes amb ells i no saps què s'hi passa. Mira, aquí tenim Jenny Botanes, bon dia. Al grup d'Eclesiastès hem trobat molt interessant aquesta figura. Era molt desconeguda per nosaltres fins ara. Gràcies per obrir-nos la ment. I Montserrat Sidera també diu, a meravella l'actual, que és tota la seva ideologia. Jo puc seguir parlant, però vull dir, ja, si hem d'acabar dos quarts... Una altra pregunta o estàs dient adéu? No sé si el que digui el Santi. No, Pere i Dèlia. Pere i Dèlia demanaven la paraula. Ah, sí? Ah, perfecte. Sí, Pere i Dèlia. Obriu el micro. Sí, ara. Perdoneu un moment. No, és que com que s'està acabant no sabia si intervenir o no i tal. No, que és molt interessant la figura aquesta. Està molt bé que la coneixem. Però tot ens aporta aquesta figura i d'altres es podria aportar, com la Madeleine d'Albert, que també és una experiència important, francesa també, i també té un itinerari semblant. El que passa és que ella va ser més diferent, deriva de diferent manera. No, el que volia dir que sobre el totalitarisme de totes les institucions, penso que l'anarquisme també ho és de totalitari. Ara deixeu l'anarquisme molt bé, però un grup de persones que sigui capaç de fusilar una criatura de 17 anys i d'altres que van fusilar també molt, i que se la trati com que és... que molt bé, que tracta molt bé a les persones, doncs
té el seu valor, i jo valoro molt doncs, els valors que té l'anarquisme, però també és un grup totalitari, sisplau. Ah. No podem dir que no ho és. Clar, aquesta és la crítica que fa... Qualsevol grup pot ser totalitari, humà. Exacte. Perquè els humans podem derivar al totalitarisme tots plegats, tots. L'important per nosaltres, que jo crec jo per l'ACO, és que ens fixem en aquesta experiència de conèixer Jesucrist, que ella la va tenir, i des del món obrer, que és el nostre itinerari a l'ACO, o sigui, el món obrer i Jesucrist, doncs com nosaltres això ens serveix per fer també experiència personal i com ens serveix per el nostre compromís en el món. Vull dir, penso que és des d'aquí que l'ACO hauríem de fer una reflexió. Clar, ens faltaria temps, però bueno, que cadascú se la faci, no? No, és això que us volia dir, vull dir que ella s'acosta a l'anarquisme, però veu els trets totalitaris, i clar, la crítica que fa en els, entre cometes, els seus, és per això, i ella el que defensa és que aquest totalitarisme no està aquí, allà, en aquesta ideologia, aquesta altra, sinó que qualsevol grup humà, i parla explícitament dels partits polítics, es converteix en una secta. Llavors, quan l'individu deixa de pensar per si mateix i deixa de tenir aquest compromís personal per les persones, totalitari. Llavors, clar, això pot ser totalitari, és com que és una manera de funcionar el col·lectiu. ¿Vale? I això pot passar, i llavors ja ho posa exemples de diverses tal, i una, el que ella va viure a Pinar d'Ebro, a la Guerra Civil. Jesús. Jesús, no se't sent. El micro, Jesús. Ara. No he demanat paraula, eh? No he demanat paraula. Què has dit, Jesús? Que no havies demanat paraules, Jesús. No, però ja que dius això dels col·lectius, és com de que jo rebanyo ni que sé els bispos. Vull dir que la... Perdó, em sentiu o no? Sí. No, que l'altre dia vaig dir un petit article que d'això, no? Aquests columnistes que diu, el que vaig entendre, no? Diu que la persona a la que a vegades es posen col·lectius, per la inèrcia del col·lectiu, per la seva, diguem-ne, autonomia i personalitat. Llavors, fa coses o aquell col·lectiu que la persona no ho faria, no? Però vull dir, perquè canvia una dinàmica de funcionament personal, no? Sí. Aquí el perillo, quan som col·lectius, deia, nos convertim en rebanyo. Sí. Simplement això, eh? Això penso que és una cosa que està ara molt assumida gràcies segurament a Hannah Arendt i tota la seva filosofia, i ja ho hem assimilat, diguéssim, com una cosa assumida tal, però en aquell moment no era tan així. I jo el que destaco és que Bell és precursora de tot això. Que si vas buscant els seus textos, vas trobant aquesta idea soterrada, que no la diu explícitament, però la insinua. Que ara ho trobem com una idea molt actual, però que en aquell moment no era així, en aquell moment era bons i dolents, no? I que com tot estava tan polaritzat, i que ara tenim aquest perill, perquè ja tornem a estar un altre cop polaritzat per diverses coses i no ens adonem això, que una cosa és bueno, de la força o d'un perniciós que és la inèrcia dels col·lectius, que no podem viure sense col·lectiu. Jo penso que com a cristians la nostra alternativa no és la col·lectivitat, és la comunitat. La comunitat que és persones amb experiència i compromís, no? I que confluïm i fem comunitat. El perill és el col·lectiu com persones que deixen de ser persones per convertir-se en individus, en peces, i que no tenen ni autonomia personal, ni pensament propi, ni res, no? Llavors això pot donar peu a qualsevol barbaritat. Bé, no sé si queda algú més. Ah, l'Ernestina
Esteu fent senyals? Vale, molt bé. No sé si, bueno, no sé si podem continuar, Santi o Elena, podem no, fer una bueno, mica més? Com vulgueu. Una petita aportació, si... Sí. Digues. A veure, enllaçant una mica amb el que deia la Dèlia, penso que és una figura important. Ella també ha anomenat la Madeleine del Brel. De fet, ens plantegem a la comissió de formació fer-hi alguna cosa, també. I jo el que destacaria és una mica això, no? És, hem d'agafar la Simone Weil com a militants d'ACO que som, com un testimoni de vida, com una persona que va lligar el món obrer amb el coneixement de Jesucrist, i crec que és amb el que ens hem de quedar, sobretot, no? Que cadascú faci la seva reflexió, com deia la Dèlia, però sobretot fixar-nos en això, què la va portar a ella de l'experiència obrera a Jesucrist i com ho va viure, no? Bàsicament seria això. Ernestina. Sí, sóc el Josep. Volia simplement fer un petit comentari que sembla que ens sàpiga greu, i en el fons potser tots voldríem a la perfecció, que les persones hi trobem contradiccions. Però em sembla que això també és el que les fa persones i ens les fa més a prop nostre. Perquè em sembla que de tots els que estem contemplant aquí, començant per mi, no sé qui no està, no estem carregats de contradiccions. Ja sé que ens agrada quan tenim una persona que admirem que fos la perfecció, no? Però jo crec que això ho hem de tenir en compte i ho hem de valorar. Llavors, jo estic d'acord amb el que diem com a ACO, això que s'ha recollit aquí, el que hauríem de valorar-li, però crec que, no sé, hem de procurar trobar-li el valor en tot el que té. Les crítiques a la institució, per unes qüestions determinades, etc. No sé, em sembla que, evidentment, que per nosaltres hi ha uns punts que ens connecten molt, però no hem de i menystenir altres aportacions i realitzar potser per sobre d'una manera res més encara. Sí, jo penso que els catòlics hi ha el vici de, amb respecte a tot, de canonitzar. Llavors, un cop s'ha canonitzat algú, ja no té cap defecte i ja no té cap... cap contradicció, no? I no és cert, vull dir, jo penso que són testimonis de persones que han tingut les seves contradiccions i, bueno, i en la trajectòria doncs, han vist com les han superades o no i tal, i llavors en poden sentir propers, és que si no és impossible. Jo la veig, l'admiro, l'aprecio, i a més us podria explicar històries meves de coses que m'han passat amb els seus textos i tal, ara bé, hem de ser honestos i dir, sí, és clar, és que perfecte, aquí hi ha, i és que si agafem a qualsevol autor, qualsevol pensador, doncs tothom té contradiccions. El que passa que amb l'Abel són molt evidents, perquè tenia una personalitat molt peculiar. Les coses eren molt evidents i, bueno, i tal. I es fa molt palès en la seva obra. Però tot i això, jo penso que la seva aportació és extraordinària. I en un ambient així de món obrer i cristianisme, Bell és una figura capdalt, que ha dit l'Helena, vull dir, és que això, una persona que ve del món obrer i per fet d'estar en el món obrer s'acosta al cristianisme. O sigui, que no és una cosa estranya, sinó que el seu camí en el compromís en el món obrer la porta al cristianisme. Això ho trobo fantàstic. Fantàstic. La seva honestedat. Jo penso que... Sí. I amb ella mateixa, vull dir que en l'estat, o sigui, que no es venia amb ningú, no es va casar amb ningú, literalment, o sigui, no, ni amb aquest partit, ni amb els catòlics, ni amb els no sé què, vull dir, va ser honesta, i fins i tot amb si mateixa, dir, no, i en algun moment ho diu, amb això em vaig equivocar, i va ser un pecat de mandra, de no voler reflexionar sobre aquest tema perquè m'hagués adonat que estava equivocada. Molt bé. Doncs molt bé. Doncs moltes gràcies a tots i espero... Doncs gràcies, Josep. Agrair-te l'acostament a la figura de la Simone Weil
bé, que en certa manera va obrir camí també, doncs, bueno, el que és la nostra raó de ser, no?, com a moviment obrer cristià, no? Uh-huh. I posar en valor, evidentment, l'època tan convulsa i tan interessant, controvertida i que li va tocar viure, no? Uh-huh. Josep, per cert, et farem arribar en nom de tot l'ACO un obsequi per aquesta trobada. I per agrair-te de nou ja l'aportació que ens vas fer en el recés en el seu moment. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. I bé, ja toca concloure la trobada. Agrair, per suposat, a la comissió de formació la preparació d'aquesta trobada, a tots els que heu participat. I us emplacem d'aquí a 15 dies a molts de vosaltres en la trobada de responsables, en la qual celebrarem, com ja sabeu, perquè ja us ha arribat informació via mail, el Consell Extraordinari d'ACO, a part de la trobada de responsables, en el que la preparació del Consell Ordinari del 2021 tindrà un protagonisme, però el Consell Extraordinari que permetrà votar la nova presidenta d'ACO. Com sabeu, hi ha dues persones candidates i bé, tots estem emplaçats a participar. Participen els representants de cada grup, però és evidentment un vot que ha de ser consensuat dins dels equips de revisió de vida. Us animem a participar i ens emplacem doncs, per d'aquí 15 dies. Bé, doncs moltes gràcies. Concluem aquí la trobada. Disculpeu abans que no hagi... Quan m'he dirigit a vosaltres i he obert la trobada, com que havia compartit pantalla, no tenia la càmera oberta i ho he descobert ara. Ho he descobert fa una estona. Doncs res. Bon dia a tothom i moltes gràcies. Gràcies a tots. Adéu-siau. Gràcies. Adéu. Vinga, adéu. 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 Adéu.